aquesta vesprada inauguren la plaça del Llibre a Montcada. Ainhoa Machí, conta'ns com està anant i quin és l'ambient que tenim per allà. Endavant, Ainhoa. Pues Ximo, ja em veus, estic rodejada de llibres. Així es respira literatura i és que des d'avui fins al pròxim 24 de novembre tindrà lloc així a Montcada la primera edició de la Setmana de la Llengua. I a aquesta iniciativa s'ha volgut sumar la mítica plaça del Llibre. Per així tenim el seu director, a Rafa, per a que ens conte què significa per a vosaltres, què anem a poder trobar en esta particular plaça del Llibre. Hola, bona vesprada. Bé, anem a poder trobar un ventall important de autors de valencians, editorials valencianes, quasi vora 1.000 títols, una expressió de la nostra literatura, de la nostra realitat. I moltes presentacions i activitats, no? Sí, tindrem al llarg d'aquest cap de setmana fins al diumenge a migdia tot un ventall per als més menuts i també per a més adults, presentacions, música en directe, començarà ara, al llarg de la setmana, sí. Perquè és important potenciar la lectura en la nostra llengua, veritat? És imprescindible. Parlem en valencià, llegim en valencià i escrivim en valencià i per a d'això així tenim una gran mostra i tenim autors locals que ara mateix estan ahí en l'escenari, no? Sí. Moltíssimes gràcies, Rafa. I com us ha dit Rafa, ja està tinguent lloc la primera presentació, la presentació de l'últim llibre de Carles Fenollosa. I per així tenim a l'editor de Drassana, Vicent, conta'ns. Què significa per a una editorial com la vostra estar presents en una fira com esta, com Plaça del Llibre? Bé, la veritat és que la Plaça del Llibre és una fita que va consolidant-se amb el pas del temps, ja porten quasi 10 anys, i per nosaltres és molt important perquè hi ha un increment de vendes sempre que hi ha una Plaça del Llibre i és una manera també de difondre la cultura valenciana i de difondre els llibres, baixar a la plaça els llibres valencians i per tant per a nosaltres està molt bé que s'ha llegit també de València, d'Alacant, d'Elx i Castelló, que s'havien fet allí i a Gandia, i ara comença a fer-se en pobles com Montcada i esperem que en molts altres pobles, perquè la veritat és que per a nosaltres és una ajuda important i tant de bo continuï fent-se en molts més llocs. I quin llibre presentem avui? Doncs presentem Irreductibles, una història de la llengua i la literatura dels valencians, de Carles Fenollosa, que és un assaig per a tot aquell que vulgui saber què ha passat amb la llengua i la història i la literatura dels valencians des del segle XIII fins a l'actualitat, amb un llenguatge molt amè, molt entretingut i molt punyent també, doncs així el té de la mà de Carles Fenollosa. Moltíssimes gràcies, Vicent. I companys, nosaltres ens quedem així a Plaça del Llibre perquè és molt important potenciar la lectura i sobretot en la nostra llengua. I a més s'ha notat molt, Ainhoa, que eres molt fan de Baidal, que ja fa temps que estan esperant